Hola, bona nit. Estem a punt de finalitzar l'any 2014 i a prop de començar-ne un de nou. Per això és motiu de fer balanç i parlar dels reptes de futur. L'any 2014 ha estat un any que per a algunes persones de la nostra ciutat ha estat difícil. Avui, 20.000 veïns, homes i dones de Badalona, encara no tenen feina. El fet de que Badalona sigui la ciutat del nostre entorn metropolità, on tenim la taxa d'atur més baixa, o que siguem la ciutat de tota la comarca, Barcelona inclòs, on més ha baixat l'atur en els darrers 12 mesos, no ens té que fer relaxar-nos. Hem de seguir treballant perquè aquestes 20.000 persones que encara no tinguin feina la puguin trobar o abans possible. Ara voldria destacar un aspecte que per mi ha estat important al llarg dels darrers 3 anys i que crec amb sinceritat que s'estan veient els resultats. Em refereixo a la neteja dels carrers de la nostra ciutat. Avui podem veure que per als tots els barris de Badalona es neteja, s'escombra entre 5 i 6 dies a la setmana, caps de setmana inclòs. Per què? Perquè jo crec que la imatge d'una ciutat està en l'estat de la neteja dels seus carrers. Ha estat una prioritat, amb sinceritat crec que es nota la millora i seguirem avançant en aquesta direcció. També voldria assenyalar una àrea on nosaltres hi estem fent un esforç important i m'estic referint al manteniment dels carrers, manteniment de voreres, d'asfalts, de parcs infantils, que per falta de dedicació en els darrers anys, a l'estat de molts d'ells, és poc desitjable. Carrers on les voreres estan aixecades, asfalts, parcs infantils en molt males condicions. Què estem fent? Estem dedicant recursos, els pocs diners que tenim, a millorar carrers, voreres i jardins de tots els barris de Badalona. De tots, sense cap tipus d'exclusió. Dins de les nostres possibilitats, tenim present que a la nostra ciutat hi ha 936 carrers i que, evidentment, en 3 anys no puc resoldre tots els problemes, no puc resoldre tots els nyaps que té Badalona des de fa 30. Però estem treballant en la direcció correcta per anar millorant tots els barris de Badalona. Hi ha un aspecte que vostès saben que per mi és important i és la delinqüència. La Generalitat de Catalunya en els dos darrers anys ha reconegut que la delinqüència a la ciutat de Badalona està baixant. Que Badalona és una ciutat que en els dos darrers anys estem aconseguint reduir les xifres de delinqüència. Això no vol dir ni molt menys que els problemes estiguin resolts, perquè no seria cert. Avui a Badalona encara hi ha barris, hi ha carrers on hi ha veïns que ho estan passant malament. Que ho estan passant malament per culpa de l'incivisme, per culpa de la delinqüència, per culpa de problemes de convivència. I això significa que hem de seguir treballant, però a la vegada reconeixent que la línia de pressió cap a aquelles persones que no es comporten és l'adequada i és la direcció en la que hem de seguir avançant en els propers mesos. Dins de la crisi que ha castigat a moltes famílies de la nostra ciutat, hi ha un aspecte que jo, i els hi dic amb sinceritat, em sento molt orgullós, i és l'esforç que ha fet l'Ajuntament amb beques menjador. Aquest any que acabem de deixar, el 2014, ha estat l'any més important de la història de Badalona que més diners s'han destinat a beques menjador. Mai s'havien destinat tants. Mai l'Ajuntament havia destinat tants de recursos econòmics, 1.800.000 euros, per cobrir tota la demanda de beques menjador per a aquells nens, per a aquelles famílies que no poden arribar a final de mes, que no poden arribar a donar, en alguns casos, 3 menjars calents als seus fills, i per això hem dedicat una part molt important dels pocs diners que tenim a millorar, a invertir, arribant al 1.800.000 euros amb ajuts, una xifra que no s'havia arribat mai amb aquesta ciutat. El fet d'intentar treballar per millorar el dia a dia i els problemes més necessaris de molts de veïns de Badalona no ens ha impedit mirar la nostra ciutat amb una perspectiva de futur immediata
i poder treballar més enllà de les dificultats econòmiques en intentar donar resposta a grans projectes, a grans reptes que té Badalona. A ningú de vostès se'ls escapa que hem viscut, que estem visquent, la pitjor situació econòmica dels darrers 70 anys. Això no ha impedit que Badalona, aquests darrers 12 mesos, hàgim estat capaços de desbloquejar dos projectes històrics que portaven 20 anys aturats. El primer, les obres del canal. Les obres del canal, que començaran a finals del mes de gener, significarà que després de 20 anys es desencalla una situació que convertirà Badalona en un municipi referent de l'entorn més immediat de Barcelona, però que sobretot permetrà que el barri del Gorg i de Façana Marítima recuperin una dignitat que mai tindrien que haver perdut. Ens permetrà, com dic, començar les obres del canal, un canal de 360 metres de llargada per 36 d'amplada, amb unes obres que duraran aproximadament 36 mesos i que portaran a que Badalona es converteixi en una de les ciutats més espectaculars de l'entorn metropolità de Barcelona. I el segon projecte que portava molts anys aturat i que hem pogut desbloquejar és la construcció de l'estadi de futbol, l'estadi municipal de futbol. Un estadi que, on jugarà el Badalona i altres clubs, que durant molts anys s'hi havia parlat i que ara ja és realitat. I és realitat perquè el treball ens ha dut a poder desbloquejar la venda dels terrenys de l'actual camp de futbol de Badalona, vendre'ls per 6 milions i mig d'euros i amb aquests diners destinar-los a la construcció d'aquest estadi. Com deia, un projecte que portava molts anys aturat. Aquests han de ser els nostres reptes en els propers 12 mesos. Uns 12 mesos que a meitat d'any, el mes de maig, ens portaran a unes eleccions municipals on vostès, els veïns de Badalona, tindran de decidir quin és el model que volen de ciutat. Si decideixen seguir amb el camí que hem iniciat o aquells que considerin que hi ha altres opcions. Qualsevol serà legítima, però sí que crec amb sinceritat, sense cap tipus de dubte, que estem davant d'un any, el 2015, que serà apassionant per als reptes que afrontarà Badalona, que sense cap tipus de dubte ens tenen que portar a convertir-nos en una ciutat referent i en una ciutat on tothom reconeix que anem avançant dia a dia. Per aquest motiu, vull aprofitar per desitjar-los que tinguin unes molt bones festes de Nadal, que ho disfrutin amb la seva família i els seus amics i que l'any 2015 ens porti a tots molta salut i molta sort. Moltes gràcies.